cosa que us demanàvem no era quedar campions de Lliga EVA. La principal cosa que us demanava és que fóssiu un mirall per tots i tots els jugadors del Bisbal Bàsquet i Rodalies, perquè els valors que volem transmetre són aquests i ho heu aconseguit amb Tric al barret. I jo crec que la Bisbal Bàsquet des del primer dia m'ha semblat un club rebel que amb les petites coses i amb tot i les possibilitats que té no el posa mai sostre. I el repte és gran i no hi ha excuses. I jo crec que l'equip ha estat una mica en aquesta línia també. Hem sigut una mica rebels contra tot, contra les lesions, contra les dificultats i ens n'hem sortit molt bé. El tòpic que es diu en el bàsquet del sisè, l'afició és el sisè home. Amb nosaltres no és un tòpic, és una veritat absoluta. Omplen el pavelló cada dia i omplen el pavelló per animar-nos, els grans, els petits, partits que han sigut ben complicats sense ells no els haguéssim tret i això és ben veritat. Aquest club no deixa d'exigir-vos un pavelló nou per la nostra ciutat. No vull fer anuncis perquè si no sembla molt electoralista, partidista. En tot cas, jo crec que hem de continuar treballant. En aquest ple, o en el ple següent, passarà una modificació pressupostària de nou, perquè ho hem fet molts equips de govern, doncs començar amb el projecte d'un pavelló nou i tant de bo totes les circumstàncies econòmiques de l'Ajuntament, de polítiques i de benestar social de tothom, doncs siguem capaços algun dia de veure un somni que hauria de ser ja una realitat que és un bon. Fem entrega també a l'Ajuntament de la samarreta del Bisbal Bàsquet perquè la tinguin penjada per l'Ajuntament i se'n recordin de nosaltres.